Els fets van passar en aquesta casa de la carretera d'Olot de Castellfollit de la Roca. Al voltant de 7:45 del vespre d'aquest dimarts, un testimoni hauria alertat els Mossos d'Esquadra de la presència d'almenys un individu que accedia al domicili. Quan van arribar els agents, aquest va escapar-se pel jardí de la finca, però va ser localitzat i detingut a 500 metres del poble. Els Mossos també van detenir una segona persona que es trobava a l'interior de la casa en aquell moment. Els detinguts per robatori amb força en grau de temptativa són dos veïns d'Olot, de 18 i 46 anys, i de nacionalitat anglesa i espanyola respectivament, un d'ells amb antecedents penals. No es descarten noves detencions en el cas, ja que es creu que hi podria haver més implicats en l'intent de robatori. Els Mossos han recuperat diversos objectes de poc valor, com dues motxilles i una maleta de pell, a més de 67 ampolles de vi que els presumptes autors haurien intentat endur-se del garatge de la casa.